Tu el vols tenir? No, però això és el que diguis tu, vull dir que la teva decisió. Vull dir que no sé si el vull, però estic segur que no el vull. O sigui, m'estàs dient que no vols tenir un fill amb mi? Sí, si tu també vols. Els dies que vindran és una pel·lícula que jo crec que en el fons parla de la coneixença de l'altra persona, no? Això li agrada molt al Carlos Márquez Masret. Les relacions, com ens desenvolupem amb l'altre, la societat també què fa en el nostre entorn, però els dies que vindran és com en una situació més extrema perquè és una parella que fa relativament poc que es coneix, es queden embarassats per sorpresa, diríem, i decideixen tirar endavant. Llavors, encara no saben ben bé què és ser dos i han d'aprendre a ser tres. Vull que surti d'aquí. No et preocupis, Vir. Vull sentir com baixa, com apreta, com apreto, com respira, com respiro. I me la vull treure així i posar-me-la aquí, així. Així. Quan el Carlos es va enterar que jo estava embarassada, ens ho va proposar de fer-ho. Nosaltres li vam dir que sí, però que la condició era que no havíem de fer un documental, ni un reality show, ni res d'això. I ell va dir, no, és que de fet, si intentem fer això, crec que trobarem menys veritat que si ens allunyem de vosaltres, no? Llavors vam fer una feina de creació. Jo vaig estar una setmana assajant amb el Carlos, després el David una setmana, i després vam estar assajant una setmana conjunta per crear com un vincle diferent al que teníem. Ells han discutit, però és normal que les parelles discuteixin. Ole. Vull dir que no t'espantis. Mira. Al contrari, no et fies mai de la gent que no es discuteix. Si jo també discutirem. Però ens perdonarem i estarà tot bé. Perquè ens estimem. Em sembla una iniciativa meravellosa i milions de gràcies perquè tal com estem ara, als cinemes, que a més pel·lícules petites com aquesta nostra, com a molt poden aspirar a durar un mes i mig o 2 mesos, que és molt complicat, doncs puguin tenir com una segona vida al cinema, perquè per això estan fetes. Després està molt bé veure-les a casa i a plataformes. Evidentment és una altra oportunitat, però jo crec que la pantalla gran fa molta justícia a aquest cinema fet així.